retorna el primer premi d'aquesta categoria infantil, quarta edició Campionat Hip Hop Sant Cugat. I el premi és per Drop Clubs. Aquí la quarta edició del Campionat Hip Hop Sant Cugat. Sisplau, abans de marxar, us donem les gràcies per haver participat, per haver vingut a animar els vostres fills, els vostres amics i amigues, i us demano un fort aplaudiment per ells!